Aquest és un petit riu que passa al costat de Llesta i acaba finalment al Garona, que és més avall, després d'aquest pont. Això sempre. Va agradar quan era un nen. El soroll de l'aigua dels rius de muntanya. Podeu gaudir d'aquest espectacle de la natura i gratis, sense zàping, sense programes de safareix, sense bestiesis i sense res. Visca la natura! I visca Catalunya!